una mica d'interioritat. El Festival Internacional de Cinema Fantàstic i de Terror de Sant Cugat ha celebrat la seva 7a edició els dies 24, 25 i 26 de setembre als cinemes de Sant Cugat, just un any després de l'anterior edició. Un certamen que es consolida i que creix. A més, segons els seus directors, Marc Carreter i Joan Ramon Armadàs, ha estat una edició plena de novetats de gènere fantàstic i de terror, tant nacionals com internacionals. Hem escurçat un pèl l'edició respecte a edicions anteriors, tenim 3 dies, 10 pel·lícules, si no recordo malament, i 14 curts, que no està gens malament, sobretot tenint en compte que de les pel·lícules 4 són estrenes espanyoles, és a dir, que és la primera vegada que es veuen a un festival a l'estat espanyol, òbviament a Catalunya. Per exemple, Tigre Callejero, que és la pel·lícula amb la qual obrim avui. El director Ivan Mulero l'havíem tingut al festival diverses vegades amb els seus curtmetratges, o sigui, l'havíem vist començar, diguem, fent els primers passos que feia com a director amb aquests curtmetratges, i en la seva òpera prima avui tenim l'honor i el privilegi de presentar-la aquí en estrena mundial al Sant Cugat Fantàstic. I per tant, pel·lícules com aquesta, que és un exemple molt clar del que ens agrada fer i el que ens agrada mostrar, ens fa molt contents poder-les ensenyar en aquesta 7a edició i que esperem que, com deia el Marc, arribem a la 10a i vés a saber si a la 20a. Tigre Callejero, del director gironí Ivan Mulero, ha estat el film encarregat d'obrir aquest certamen. Els cinemes Sant Cugat van acollir el divendres 24 la premier mundial d'aquesta pel·lícula catalana, que és una adaptació de la novel·la gràfica homònima d'Ertito Montano. És un honor gegantí perquè jo havia participat en el Sant Cugat Fantàstic amb algun curt abans i la primera pel·lícula que pugui debutar en el Sant Cugat, i a part una pel·lícula que està feta des de tant el carinyo, no? L'amor que tenim pel gènere fet aquí i la il·lusió que vam ficar-hi tots per fer-la i l'havem rodat també una mica per la contrada, doncs imagina't, millor lloc impossible. Respecte als curtmetratges, la premier de La Senda del santcugatenc Roger Comella ha estat l'encarregada d'inaugurar el festival fent parella amb Tigre Callejero. El curtmetratge explica la història d'una nena influencer que, buscant la fama dels vídeos en directe, es perd per un misteriós bosc. Podrà veure a una dona que perd la seva filla i passen coses que no podem explicar. És que és tan curt que si explico moltes coses, ja saps, farem un spoiler, però és més interessant, jo crec, la manera com es va portar a terme el procés creatiu, que és invers totalment. Normalment la gent fa una història i busca els personatges, els actors que facin els personatges i l'espai on rodar, i aquesta història surt totalment al revés. És de voler fer alguna cosa amb aquest parell i la seva filla, que són l'Anesa i el Roger. Ha estat un regal del Roger Comella. O sigui, el Roger i jo fa molts anys que ens coneixem, tenim feines que es complementen a la perfecció, i el tema és que encara no havíem pogut treballar plegats. Va haver-hi un apunt una vegada que va ser fallido al final, i aquest home, que és molt de paraula i que no perdona, li va quedar el rau-rau. I li va quedar el rau-rau fins al punt de... Jo sempre dic, aquest home a mi m'ha regalat un curt. El curt de Comella, a més, va guanyar el premi del públic a millor curtmetratge del festival. Sant Cugat Fantàstic també va comptar amb cares conegudes com l'actriu Maricielo Pajares o el guionista i director Sebastià Darbó. Després de 40 anys d'existència, es torna a projectar Viaje al Más Allá, la primera pel·lícula del cinema parapsicològic espanyol, la primera pel·lícula de la trilogia de pel·lícules paranormals, i també la que va donar inici a un nou gènere, el gènere del docu-horror. Per tant, és interessant conèixer les facultats de l'ésser humà, les facultats mentals que es veuen aquí, el viatge al més enllà. La pel·lícula Ovella va tancar la 7a edició del festival, que per primera vegada va començar i acabar amb 2 produccions catalanes.